Vale, fareu wifi una miqueta al comodini, anaré llegint el llibre. Així començaré el capítol Elorrio, primers contactes. Comença. L'autopista que anirà fins a Bilbao, encara llunyà, travessa dretament, sense obstacles, terres despullades, rogenques o grugoses, erms i camps de blat. Pobles o viles ben agrupades en una extensió sovint desèrtica. A l'horitzó, serres llargues encavallades d'un verd compacte en aquesta hora del matí, quan el sol ja és amunt. L'entrada al País Basc no tan sols l'assenyalen els rètols, sinó també l'evidència que els pobles es fan petits i sovint es fragmenten en cases escampades. Sóc en un territori de veïnats, 10 o 12 cases de camp, aïllades, amb un nom comú, que no és el del municipi. Les parets ja no són de fang ni de maó. El paisatge humà és construït amb pedra. Ha quedat enrere a l'Aragó, el ramal de carretera que ara fa un any em va dur Sòria. Ha quedat enrere l'horitzontalitat. Aquí la planúria s'arruga, aixeca espatlles i enmig i deixa valls estretes. I els camins ja no són rectes, sinó fins que es retorcen per anar cosint una vall amb l'altra. I així arribo a Elorrio, Vizcaya, gairebé a tocar de Guipúzcoa. Ara comença un minicapítol que es diu La sidra i la tórtora. Jo he triat Elorrio perquè des d'aquí podia inventar-me sobre el mapa un itinerari que fent voltes remuntés Vizcaya cap al nord fins a trobar-me al mar, a trobar el mar. Hi havia, esclar, altres punts de partida possibles, però havia vist una fotografia molt bonica d'uns porxos. Passar una estona sota uns porxos abans de començar el viatge, sensació d'acolliment. Iniciar el camí de l'imprevisible des d'un espai rigorosament construït. Arribo a Elorrio, sense arribar-hi del tot, perquè l'hotel és als afores. L'hotel Villa de Elorrio sembla estrenat que no fa gaire. Es troba al barri de Sant Agustí, prop de l'església que du aquest nom. L'indret on el comte Tello, senyor de Vizcaya, va fundar la vila de Elorrio l'any 1356. Les muralles havien de defensar els vizcaïns de Elorrio de les incursions dels guipuscoans del Guetta, que baixaven de la muntanya per apoderar-se de provisions. A la recepció hi ha dues noies, joves i acollidores, a les quals... A les quals... Aviam, un moment. Les noies joves i acollidores... A les quals em presento pronunciant la meva primera frase en basc. Euskeras ef jakitea damudat. Espero la reacció. És possible que aquesta frase que he trobat en un llibre, no sé parlar basc, ho sento, no l'hagi pronunciat prou correctament. Però Iratxe em diu bai, sí, que no deu voler dir que sí, que el parlo, sinó més aviat que d'acord, que no el parlo. Però almenys m'ha entès. Animat, goso improvisar. Catalan i d'Aflea, escriptor català. I com que Iratxe i Olats, les dues noies, continuen somrient i es llencen a parlar euskera amb mi, els he de dir que prou, que no es facin il·lusions, que les meves escasses nocions de basc no donen per una altra conversa. Abans de pujar a l'habitació, els demano si poden dir-me què significa l'Orri. Una tercera noia, Anne, s'afegeix a la deliberació i em diuen que ho consultaran i que ja em diran alguna cosa. Aitor és el noi que va obrir-me la porta d'uns baixos de l'hotel perquè pugui guardar-hi el cotxe fins que torni, un cop acabat el viatge. Les quatre primeres persones amb les quals he parlat es diuen, doncs, Aitor, Anne, Iratze i Elats. Anem a peu cap al poble, en Sebastià i jo. És un camí que en algun tram està ordenat com a passeig agradablement ombrejat, però que entre l'hotel i la vila, lliure. Perdoneu? Perquè entre l'hotel i la vila hi ha la creu de Cruz de Barri, sota un cobert del segle XVII. És el camí de pelegrinatge del Corpus, que s'uneix per anar a l'església de Sant Agustí, a la que hi ha a prop de l'hotel. Més enllà, a l'entrada de l'Orrio, el camí dona a la carretera, on veiem una altra església, i al fons un altre campanar, i em pregunto si no hi haurà més esglésies que cases en aquesta antiga vila. Una de les primeres cases de l'Orrio té un emparrat i unes taules. Sembla un restaurant popular i bé, hem de dinar. No sé si n'hi ha d'altres i en aquesta hora potser ja han tancat. Un rètol diu cotxero. Seiem en una de les taules de fusta, llargues, amb banc a banda i banda. A dos pams tenim un hort, amb enciams i tomaqueres. De la casa surt un home, Xomi,
que ens canta els primers i els segons plats. Ens suggereix l'arròs. Abans ens porta bonítol amb tomàquet i pregunta, us gusta? Al llarg del viatge descobriré que gairebé ningú ens tractarà mai de vostè. ¿Quieres café? Coge el camino a la derecha. ¿Dices que vas a Lequeito, Hernando? Sí, quan ens parlen en castellà, aquests bascos ens parlen de tu. Potser és perquè l'euskera, com a l'anglès, no sol diferenciar de tu i vostè, com a tractament. Xomi ens ha portat també una ampolla de sidra. Una nova beguda que pot ser el símbol d'un nou viatge, d'un àmbit de costums diferents. El meu interès per l'euskera em fa llegir atentament sense entendre el text de l'etiqueta. Eduki lezaken, amak ez izkio, batere, caldu, aratzen, sagardo honi bere, ezangalli, propiean. Només identifico l'element sagardo, sidra, paraula formada per ardo i sagar, o sigui, vida poma. I girant una mica l'ampolla, m'enduc una sorpresa. El possible solatge no entén les característiques d'aquesta autèntica sidra natural. Com és que a l'Orrió em donen una sidra que porta una explicació en català? M'adono que és d'Eroski, la cadena basca d'alimentació que també distribueix productes a Catalunya. Els productors catalans que venen a Euskadi també etiqueten en basc? Quan començàvem a embolicar-nos en reflexions poc optimistes, en Sebastià Calla em fa un gest perquè jo també escolti. Diu, sents? És una tòrtora. I et puc assegurar que canta igual que a Catalunya. I bueno, segueixo una miqueta més, que ja queda poc. El primer, comença un nou minicapítol, que diu un toc de boina. El primer home que trobem caminant per l'Orrio és un vellet fràgil, d'ulls clars, amb xapela i bastó. Li pregunto si sap d'on prové el nom de l'Orrio. No ho sap del cert, però finalment diu, en un castellà dificultós, que potser és una classe dit entre cometes, posa un classe d'àrbol, com pitxo, com pinxos. I se'n va a la societat de jubilats. Sí, n'hi ha una, aquí, al capdamunt d'aquest carrer. I també hi ha una botiga on li sembla que podrem comprar una xapela. És que ricasco, agur. Segueixo a la indicació.